Després de la meva graduació vaig decidir fer un viatge amb dues amigues. Volíem celebrar-ho a lo gran i vam escollir Tailàndia. Teníem una ruta preparada amb temples, platges, illes, tot pensat per desconnectar i viure una experiència intensa, com ens agrada. Doncs vam arribar a Koh Lanta i les primeres nits anava tot perfecte, fins que una matinada em vaig despertar amb una febre altíssima, molta suor, tremolors, confusió, inclús paranoia, que veia tot borrós. Llavors em van portar al centre mèdic de Koh Phi Phi i allà em van dir que necessitava trasllat urgent, doncs sort del RAC. La veritat, un cop les meves amigues els van contactar, va moure cel i terra. I en poques hores em van gestionar un trasllat amb llanxa privada fins a Phuket. Allà em van ingressar a un hospital privat i vaig estar 6 dies. I em van dir que havia perdut la memòria parcial, no reconeixia les meves amigues, ni sabia on era, i tot va ser un malson. A tot això, la meva mare, òbviament, volia venir a veure'm, i el RAC li ho va organitzar tot. Els vols, els trasllats i fins i tot l'allotjament a prop de l'hospital. I un cop vaig començar a millorar, també va gestionar la tornada. Primer, ambulància fins a l'aeroport i allà un vol medicalitzat, amb un metge al costat durant tot el trajecte. O sigui, tot va ser impecable. La veritat, mil gràcies. I les meves amigues al principi estaven desbordades, però també van sentir el mateix, que el RAC estava allà per nosaltres. I jo, que ho vaig veure tot una mica mitja dormida, però encara ho recordo, em sento profundament agraïda. És com que mai penses que et passaria alguna cosa així, però el que tinc clar és que si algú va a Tailàndia sense assegurança, li dic que no se la jugui. Perquè el que necessites és que algú et respongui immediatament, i el RAC va respondre. I molt més del que esperàvem.